proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Si n'eren de guapes aquelles noies, bé, perdoneu, eh? Si en són de maques les noies d'aquell poble que es diu Tort. En són tan de maques, i n'eren tan de maques, i en tenien tant la fama de maques i de ben plantades i de gallardes aquelles noies de Tort, que, escolta, per festa major tothom hi anava. Però no era qualsevol el que hi anava, no? Hi anaven tots els fadrins, tots els hereus dels pobles del voltant a buscar una fadrina, una noieta amb la qual poder-se casar i fer un bon casament, eh? Que fos ben maca, espavilada... I això anava bé. Cada any per festa major hi anaven tots els del voltant i sempre en sortia un de casament, i casaments bons, eh? I no t'amoïnis tu, que les noies per festa major s'empolainaven, s'arreglaven, es guarnien totes elles ben maques. I sí, sí, de mica en mica tenien sortida, però realment era això, sortida. Se n'anaven i es casaven pels pobles del voltant. I a Tort no en quedava cap que fos d'allà. Coi, la gent... Va començar a escamar-se amb això. Va començar a pensar que es quedaven sense noies i que totes les noies que acabaven sent de Torre eren les que havien d'anar a buscar els del poble en els altres llocs. O sigui que no, que la cosa es capgirava i que no era del cas. Varen resoldre, en una reunió que varen fer, varen resoldre que per la festa major canviarien d'estratègia. Que no convidarien tant a la gent de fora. Vaja, que la gent de fora que vingués es trobés a Tort un menjar de festa major que, què vols que et digui, eh? Que no fes venir ganes d'anar-hi. I així va ser. Com varen resoldre que el dinar de festa major, i de tot això us parlo d'abans de la guerra, eh? Varen resoldre que aquell dinar serien unes quantes patates bullides, amb pell i tot, i remenades amb una llosa de fusta, esclar, a mig cremada, amb la qual cosa la llosa anava deixant les estelles i la sutja, aquella mica de carbó, eh? I a més a més, després de remenar aquelles patates amb aquella llosa mig cremada, la llosa la feien servir per remenar la pasta de fer el pa. Un pa que també acabava renegrit, eh? I amb gust de margant. Bé, que aquell era el dinar de festa major. I de mica en mica, any rere any, cada vegada hi anava menys gent a Tort per festa major. Cada vegada les noies de Tort es prometien i es casaven amb la gent del propi poble. Aquesta va ser la manera, aquesta va ser la solució, perquè aquelles noies no se n'anessin a altres indrets. Es casaven, vivien i bé, tot allà a Tort. Que és tal com els de Tort pensaven que la cosa havia de ser. Ah, mira, tot és qüestió de la menja.